els moreros m'han dit que no tindria coratge de dur-les a beneir, i perquè m'han punyit i m'han picat, els vaig dur a beneir. I ara s'ha convertit en una rutina de cada any. Això de les beneïdes funciona, que molt anem allà els matins a guarda, i procurem hora de sortir a puesto, i en donen molts de xuts sortint, passant per davant el capellà o el bisbe que hi ha allà davant, molts banyen un pot d'aigua i tornen a agafar cap a, una altra vegada cap a tanca i a lleure. Guany, molts van venir dues vegades, molts van venir els temps i el rector. El miracle les fa serba, no les fa l'aigua. Té! Té! Ja som en Pep Mesquida de Petra i ara hem acabat les beneïdes i m'han demanat les dues una altra vegada cap a Petra. Tenim una hora i mitja, dues, per arribar a la carretera que va d'Ariany a Sineu i llavors les tenim per arribar a la finca que volen d'arribar, hi ha dues hores i mitja més. Però els canets no podrien fer la feina. Però els canets no poden fer la feina. És que és impossible, si no tens un can, això no creu ni a tots. Ho pot matar, no creu. La base principal és el ca. Si tens un bon ca, pots dormir. Si no tens ca, has de córrer, has de fer de ca tu. Cada temporada anem a menjar molt un pot d'herba dels moreros. I per fer-lo els cas, les duim a beneir. Jo, la meva feina és caminar. I ja està. Només puc caminar. No podem llogar camió perquè el negoci és magre. No només anem a Muro, anem per altres puestos. Allà on anem a menjar, nosaltres hi anem. Mos n'han 40 bocins, que se van omplint les ues i tira, i anem a fer fosca, les deixem una tanca i anem fent. Si ara mos fan un mes, generalment mon pare ve darrere i en la furgoneta, i els posant dins la furgoneta i... Menut, vine aquí, menut, a la vorera, a la vorera, feta avall, feta avall! Vem-nos aquí. Vaig fer una temporada de picapedrer i de marger, però sempre he tingut, a casa nostra sempre he vist animals i sempre n'he tingut. No és rentable, els marges són molt petits. Mos pugen molt poques preus i les mos baixen molt aviat. No hi ha marge. Els marges són molt petits. Això és el meu fill Joan. I allà és mon pare, Joan. Ja has dit quan vols? Hola. Ah, vinga. Hem de fer tu dos cotxos. Si no, no treballaríem. Quan la gent mos topa, pel camí, lo general que sol fer és treure el mòbil i fer fotos. I qualcun s'enfada i mos barretja. I mos quedam en la barretjada. Però tenen paciència. La gent té paciència. A ell li agrada venir jo, de moment. Ara veurem a provar les nines, a veure si li agradarà. M'agraden els camps, els animals, fora vila, i que he crescut a una casa de fora vila. A mi m'agrada un poc més anar davant que darrere, perquè les ues van darrere jo. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Queda-me'l per arribar, papa. No, ja arribem. Dues hores, tres hores i mig o tres. Vine! Quan eres petit tenies uves? Jo que nostre sempre vaig veure uves. I quan tenies la teva edat,
mon pare em va arreglar un parell de cabres. I llavors vaig llevar les cabres i vaig posar l'aigua. Passa allà darrere, passa allà darrere, passa allà de sang! Yeah! Vine, vine, poc a poc! Qualque dia m'ensenyaràs a donar ordres a nascar. Hombre, si vols aprendre aquest ofici, sí. Au, caminau. Passa allà, passa allà, passa allà. Passa allà, fet avall, fet avall. Passa l'orella. Passa allà. Has de ser a la gran, has d'arribar a la pistola, no? Sí. Ara ho veurem. No. Per la pistola has de fer feina 7 dies a la setmana. Val. I pot treure't. No t'hi facis. Però també hi ha coses bones, o no? Hombre, hi ha molts dies que tens, que descanses, la feina no es feixuga, només has de caminar molt. Te va agradar anar a les beneïdes? Sí. L'any que ve hi tornarem, papa. No ho sé, papa torna bé. Jo te'n puc ajudar. Bé, si me pots ajudar, farem un esforç. Si mos conviden, perquè si no mos conviden, no hi podem sí. anar. Joan, ja va venir el campanar de Petra. Sa mama ja haurà preparat el sopar. És un poc pre, però algo farà per sopar, perquè hem caminat molt.